A la primera part, recital de futbol del Barça. El 0-1, minut 23, resumeix el joc combinatiu ràpid i directe dels blaugrana. Messi arrenca i finalitza la jugada. Entremig, la participació de Dani Alves i la passada de gol de David Villa. Si no és el millor gol col·lectiu en el que va de temporada, segur que se li acosta. Leo defineix i assisteix a parts iguals. En aquesta contra anul·lada per fora de joc, el destinatari tornava a ser David Villa. En la que per fi acaba marcant, el Guaje la torna a rebre del 10 del Barça. La lectura dels espais, fonamental en el Barça de Guardiola. 7è gol de Villa, 5è en la Lliga i partit teòricament finiquitat amb el 0-3. Gol fàcil de Pedro, gol fàcil. Gràcies a la pressió de Messi, avui, exemple de tot i gairebé tot bo. Teòricament finiquitat perquè el Getafe s'ha trobat amb un penal i expulsió en el minut 68. Involuntàries, però mans de Piqué des del terra. L'expulsió per doble groga, la primera per unes altres mans en un salt, també involuntàries. Per això s'ha enfadat tant l'afectat. Amb 11 contra 10, intercanvi de cops. Codina salva la rematada d'Iniesta. I a l'altra àrea és Maxwell qui fa de Valdés. Intercanvi de cops i partit boig, que acaba amb l'expulsió de Boateng. En 10 contra 10, l'única ocasió del Getafe neix en una pèrdua de pilota de Mascherano. Molt tou Arizmendi. Bé Víctor Valdés. Messi hauria pogut anar-se'n del Coliseu amb Alfonso Pérez, engrandint encara més la seva llegenda. Ho ha impedit Jordi Codina, tot i així, un gol i 2 assistències a l'Argentí en el 5-5 del Barça fora de casa. És il·limitada la confiança amb aquest equip, amb els meus jugadors. Malgrat podem jugar millor o pitjor, guanyar o perdre, l'equip em respon sempre bé, té molta fe, molta humilitat i intenta fer-ho bé al camp.